M'agrada el jazz. És avorrit. Sí? Sembla avorrit. És avorrit, sí. Sofisticat. Potser no ho entens. M'agrada ser la cara d'aquesta peça. Fem a la gent feliç, saps? Laura! I vosaltres formeu part de tot això. I nosaltres som part de que la gent tingui il·lusió. I això és molt important a la vida, saps? Els ho passen molt, molt bé, al parc. No és tan sols per nens, això. Els nens són una excusa per els grans, per venir. Clar que sí, segons els estudis i segons el que veus a les cares, no? Perquè tu has vist les fotografies que fan aquí al parc. Aquestes que baixa la muntanya russa, no? I termina i veus les cares de tothom i tal. I tu veus les cares que posen els grans. Estan molt feliços. És com donar-los l'oportunitat de viure un altre cop la infantesa. Nosaltres li donem una oportunitat de ser nens un altre cop. Els gats com els nens, al seu lloc. Jo a casa, no. Ho comprengueu, que sou part de la il·lusió de tots aquests nens. Jo estic tranquil·la amb el treball que faig. Sé que ho faig bé. A mi m'agrada molt la gent, saps, Franca? M'agrada molt. La gent que treballa allà són gent molt competent, ¿no? Y muy profesionales. ¿No? Tú dices que tú quieres ayudarnos, pero a mí no me has dado los papeles. Y siempre me pides cosas a cambio. Sempre t'he dit que la paciència és una gran aliada. Jo li tinc una simpatia a la Jofranca, he de dir. Ella cuida molt els gats del parc. I a mi m'agraden els gats. Saben el que volen. Són uns animals per aprendre d'ells. El meu cor. Sí, está contento. Sí. És que després del meu matrimoni crec que de certa manera amb l'amor, però no en aquest amor romàntic. Però jo em rio molt. En aquest parc som rigorosos, saps? Som professionals. El somni és que arribem als 200.000 visites anuals. A mi m'agradaria molt que obríssim la part d'estiu, aquàtica. Com el comerç local, no? De la zona, que està creixent un altre cop, no? Llavors això s'estima que si creix el comerç de la zona on estem, serà perquè hi haurà més influència de turistes, més influència de visitants, i això indirectament a nosaltres ens ve magnífic. Perquè quan més gent hi ha així, de vacances aquí, més visites tindrem. El meu somni seria poder arribar a veure aquest parc créixer molt. Creus alguna cosa molt, molt. Llavors es torna realitat. Estic molt contenta de treballar amb tot aquest projecte. Ja són quasi 5 anys que estic aquí i m'agrada molt.
E no trous que 200.000 visitas anuals és poquíssim. Una misèria, és irrisori. Un Camp Nou té 900.000, 911.000. Tu no vols que vingui al Camp Nou? No, per què és aquesta merda? Pensava que estava malament, no sé.